va ser ajuntament, fins que el municipi va ser independent, fins al 21. Ara ha acabat sent la seu del districte. La ruta al Sarrià Antic és un viatge des de l'edat mitjana fins a l'actualitat. Un passeig per les anècdotes i els detalls que habitualment passen desapercebuts pels mateixos sarrianencs. Encara que visqui, m'encanta fixar-me més en els detalls i sempre aprens alguna cosa nova. Per exemple, el balcó aquell que havien enganxat l'armadura i allò del, que era romà, no m'havia fixat. Mira que he passat vegades pel davant. A mi m'ha agradat molt la porta, per exemple, del passatge Mallofré, que me'n feia creus de les vegades que hi havia passat i mai m'havia donat per entrar-hi i tal. Carrer Canet, que és on som ara, l'origen. No fa referència a la població de Canet, ni molt menys. Fa referència a una família, la família Canet, que tenien, eren grans terratinents, i tenien terres cap a aquella part d'allà, on hi tenien gent que treballava, que treballava les seves terres. I ells van acabar creant aquestes cases perquè hi visquessin aquests treballadors. Actualment es fa molt això, de descobrir els mateixos habitants que descobreixin la pròpia ciutat, no? No només el més típic del centre, que també és molt interessant, sinó els altres barris, que tenen molta història i coses molt, molt curioses de descobrir. Redescobrir casa nostra s'està convertint en una activitat en auge i molts centres cívics organitzen rutes com aquesta per tots els barris de la ciutat. En aquest cas, l'itinerari ha estat organitzat pel Centre Cívic L'Elèctric.